Els hospitals de Manresa porten 3 dies seguits sense víctimes mortals, que es mantenen en 233. Les altres han augmentat, però poc. S'ha passat de 1.041 a 1.043 entre Altaia i Sant Andreu. Però l'únic remarcable és que des de fa algunes setmanes el nombre d'ingressats no havia crescut i ahir ho va fer, tot i que només en una persona. Caldrà veure si és tendència o només un fet puntual. Hi ha 16 persones ingressades positives, 5 a Altaia i 11 a Sant Andreu, una més que el dia anterior.